Ara que ja sóc oficialment la candidata a l'alcaldia de Borriana per Partit Socialista de Borriana, m'agradaria donar-les gràcies a tots els militants i les militants que m'han recolzat majoritàriament, tant els avals com avui, el dia de la votació de les primàries, posar-me a la seva disposició exactament igual que a la disposició de tota la ciutadania, els simpatitzants, amics i amigues que m'han encoratjat en aquest camí que comença avui. Avui tanquem un procés i encetem un altre. Demà comença el meu treball per canviar Borriana. Borriana està massa temps en mans del Partit Popular, jo crec que és moment de que entre aire nou. Nosaltres el que anem a intentar és canviar moltes coses i sobretot la participació de la ciutadania en tots els àmbits, des dels pressupostos participatius, a les opinions en les infraestructures, etc. Per això des d'ací vull posar-me en mans dels meus veïns i veïnes per a escoltar les seues opinions i intentar entre tots i sobretot agraint als meus militants la col·laboració per a començar a treballar en el programa electoral. Muy bien.